El casal d'entitats del Mas Guinardó va tornant a poc a poc a la normalitat després de gairebé 5 mesos tancats per la pandèmia. Aquesta setmana s'ha inaugurat el cicle d'exposicions Objectiu Dona, on diverses fotògrafes mostraran la seva obra als equipaments culturals del districte. Griselda Duc és la primera a exposar les seves fotografies sota el títol Respira. I per donar el tret de sortida s'ha celebrat un recital a càrrec de la cantautora Patrícia a la terrassa del Mas Guinardó. És un espai, a part, fantàstic, un espai que pots controlar l'accés de les persones, amb la qual cosa, amb l'època actual que ens està tocant viure, és molt interessant per fer activitats. Si ja ho era abans, ara molt més, perquè les activitats a l'aire lliure les hem de controlar els aforaments, i aquí ho podem fer perfectament. Podem controlar la temperatura de gent, fer inscripció prèvia. Recentment també ha reobert el bar de l'equipament després de 2 anys tancats a causa de problemes administratius amb la concessió de la llicència d'ús. Ara la direcció de l'equipament vol potenciar aquest espai per a fer-hi activitats a l'aire lliure adreçades als veïns del barri.